Hola, aquest sóc jo, l'Òscar. Com cada any, els meus germans i jo hem demanat als pares poder visitar la central dels Reis. És una tradició familiar portar les cartes a la central. Aquest any ha estat fantàstic. Hem arribat a la Gran Jesús de Vila i la façana era plena de colors i música. I de sobte, un gran esclat ha fet aparèixer uns personatges molt divertits. Un d'ells, l'Isidre Empenta, ens ha acompanyat a la porta d'entrada del magatzem reial. Així que tothom ha estat germans ben amunt i per fi ja érem a dins. El primer que hem visitat ha estat la sala del carter reial. Tenia una succionadora màgica. Ens ha dit que no ens preocupéssim, que a través d'uns conductes especials les cartes viatjarien fins a l'oficina de correus dels Reis. Abans d'arribar a la zona del magatzem, ens hem trobat en Caramel i el Carbó. Un s'ha portat molt bé i l'altre sembla ser que no massa. I això m'ha fet pensar... I com m'he portat jo? Quin munt de caixes! Ens hem afanyat a buscar la muntanya de caixes del barri on vivim per enganxar les nostres etiquetes. Però no us penseu que tot ha estat tan fàcil. A canvi de tota aquesta feinada que tenen a la central dels Reis, ens han demanat que participéssim d'alguna manera amb la nostra família. I aquí els teniu cantant i ballant. I per acabar la visita han repassat les cartes per comprovar que tot era correcte. La veritat és que ens ho hem passat superbé. Et recomano que vinguis a veure-ho. Si no pots venir a la central dels Reis, recorda portar la carta a la bústia reial.